De vegades, tot i tenir tota la informació per tenir relacions segures, passa alguna cosa i tenim sexe sense protecció. Quan ja estàs al liu, poden passar moltes coses. És que anava a tope. Anava a tope i no tenia res. Vull dir, jo no pensava triomfar aquella nit, vull dir que una no surt de casa. Sé que m'haig de posar el preservatiu, però no... Vull dir que l'hem posat, però no l'hem col·locat bé. S'ha trencat. No em passa a mi, vull dir, jo sempre l'utilitzo, no sol passar, però pot passar. La persona amb la que estava no se'l va voler posar, deia que li apretava. Però per una vegada no passa res, perquè vull dir que som joves i sants. No, la veritat és que no... Sense res. Tot això pot passar, i de fet passa, i no s'acaba el món. Podem fer moltes coses. Quedar-nos instal·lades en el pànic no ajuda. Idealment, hauríem de pensar de cuidar la nostra salut abans de tenir sexe. Però pot passar que no ho fem, pel motiu que sigui. I aleshores ens hem de posar les piles per evitar el que no volem que ens passi, que pot ser un embaràs o una infecció de transmissió sexual. Hem d'anar al CAP o a l'hospital o al CEJAS i explicar les pràctiques que hem tingut. I allà valoraran els riscos i ens aconsellaran si hem de prendre la postcoital o ens hem de fer anàlisis o d'altres proves. No podem negar que en moments així ens pot entrar el pànic. És normal, però és molt millor no muntar-nos històries, ni buscar a Google, ni a Yahoo Respuestes i deixar-nos aconsellar per professionals. Consejero professional. Ei, ja ens seguiu a les xarxes socials? A Instagram, Facebook i YouTube trobareu el programa i continguts inèdits.